Presentem Vivències, un dels primers programes i entrevistes a Serra. Avui anem a entrevistar a una persona molt important a Serra, Sí? que és vostè. Pues jo, des de xocotet, i vaig néixer en Serra, aquí en la placeta. I d'allí per avant, pues, des de l'any 35, pues, una abuela me pega una paliza que quasi em mata. Estàvem 7 o 8 xiquets, 4 o 5 xiquetes i allí hi ha un mangraner que té més de 100 anys ja. Vaig al mangraner, estàvem per allí jugant, i vaig agarrar un cartutxo, de la càpsula d'un cartutxo. De casar. Sí. I piscino el cartutxo i li dic, qui vol aigua de la font de la Figuereta? I diu, cochino, dic, timba tu. Li tiré el que deia el Rosarien i se'n va, se'n puja a casa plorant i vaig a l'abuela merdoseta que li diuen. I va baix i me fica el cap entre mig dels caps d'ella i pim. Quan s'acabava la guerra, jo després anava a treballar per quan volia que tenia feina, doncs anava a companyia d'ella a acabar soques dels cirers i de tot això. I ella llaurava i ho acabava. I l'any 42 va ser quan m'anaria a Benaguací a dependre de Corrucena. I jo vam venir a treballar apallant a parets i treballant per un diputat, anant a l'obra, ho vaig tornar per aquí fora. I anava. Estiguiva, primer, antes d'anar-me'n, en la muntanya, en un abuelo que hi havia allí, el tio Maño, li deia el tio Maño. I un dia estiguet d'allí i me fa, diu, ala, me'l sé als 6 de matí, diu, vull anar per aigua allà a la font. I me'n vaig jo i quan estava a cosa de 100 metres, era a les 6 del matí, hi havia un fordatxo al mig del camí, i vaig jo fort, que era patada, i una patada i el mate. I jo a la que arribi li dic, ahir vaig a veure, diu, fordatxo, diu, arre, perdó, ja tenim per la nit, va per el sopar. A sopar. Jo dic, me cago en la puta l'abuelo este, com que ve a la nit, fa el sopar, i jo tot era mirar la paella. Que me menjaré o no menjaré. Però ella agarra el ramo del fardatxo i fa... S'ho xupla com si fos una anguila. Diu, veus? Diu, com deixar només l'espineta del fardatxo. Jo dic, ui, que per veure ella, pues jo també. I després, ja en l'any 48, que havia passat en tot això, des del 42 al 48, jo anava per uns i patates per aquí, per allà, ballar. Igual, i també anava per l'ordenari a treballar i anava tots els dimarts i divendres a València, a l'ordenaria. I quan acabien això, pues, després va un tio meu i me diu, i a mi m'agradava plantar molt l'horta i tot, i tu pots agarrar un camp a mitges? Un camp a mitges on diu, vaig a la torre, una horta que diu vaig a la torre. I me diu, en les monges, era el convent de les monges. I jo dic, pues bé, i com que dic, pues anem a parlar de les monges, i gràcies a això, entrar a les monges va ser la meva salvació. Vostè, Paco, sempre ha estat així en Serra. Sempre ha estat així en Serra. Sempre. Sempre. Sí. Què mos diria? I en València he tingut moltes, 3 o 4 ocasions per treballar, no sempre he volgut anar mai. Per què? Per què sempre ha volgut estar així en Serra? Per què sempre ha volgut estar així? Sempre. I per què Serra és el millor? Per què? I m'ha fet, on visc ara, jo ara tinc una caseta que la compraria antes de casar-me, i on vaig deixar la de davant, i casa meva abuela estava al costat. I en aquesta placeta jo veig tota la vida. Ara se veu millor. Ara es veu millor? Per què? Per què es veu millor? Per què? Perquè tots tenen diners. Tots no tenien ningú. Jo no tenia mai una perra.